Hola. Bueno, us vaig a explicar un poquet de què va esta recta final d'educació física. Mireu, així teniu la pàgina web del cole i ja avui, a partir d'avui, ja està disponible l'última proposta d'educació física, que bàsicament és un repàs de tots aquells cajuts que molts de vosaltres ens heu enviat que no havíeu pogut fer. Bé, en la pàgina web ja sabeu que teniu l'aula telemàtica, val? Si doneu un clic, entreu en la telemàtica i aneu a buscar el vostre curs. Vale, imagineu-vos que esteu en tercer, o en segon, quart, o en quart. Anem a tercer, per exemple. En tercer, el que tenim així és el blog, que ja sabeu que tenen els mestres, així n'hi ha un apartat, educació física. Entrem així, i ja tenim la proposta. Mireu, última reactivación de todos los Kahoot para recuperación de tareas no realizadas. Així, bàsicament, us expliquem que a causa de que ja estem en la recta final i hem d'avaluar tot el que heu entregat i treballat, els mestres, tutors i també els especialistes, doncs sabeu que la nota va relacionada en la primera i segona avaluació, però que segons les instruccions nosaltres podem augmentar la nota depenent dels treballs que heu presentat. Com sabem que alguns de vosaltres ha sigut un esforç molt gran el que heu fet i no heu pogut fer tot, us donem la possibilitat de que fins a este dilluns dia 8 pugueu fer la que no heu fet. Si per algun cas no heu fet ninguna, feu el que pugueu. ¿Vale? Estaran activades totes fins al dia, que s'explica, lunes 8 de junio a les 11 de la noche. D'acord? Doncs això, teniu la possibilitat de refer-ho. En segon, també, d'acord? En segon també teniu el mateix. Podeu refer les cajuts que teníem preparats per a vosaltres. Bé, i en segon i en tercer i en quart ja sabeu també que tenim un munt de reptes, que és un Geniali on podeu accedir a reptes que durant el confinament feren alguns companys, d'acord? M'han preguntat alguns pares i alguns xiquets si encara estaven a temps d'enviar reptes inventats per ells. Evidentment sí, nosaltres estem oberts tota aquesta setmana a rebre-los i incloure-los en este llistat per a que compartir-ho en la resta de companys. Clar, ara no esteu en casa, per tant, les activitats que també feu en el carrer, algunes habilitats que tingueu en monopatí o en baló, també mos val, podeu gravar-les i enviar-les, d'acord? Doncs això és la proposta. En primer pas és el que si voleu fer algun Kahoot que no heu fet encara perquè no heu pogut, fins al dilluns teniu temps, i també l'altra proposta, si no heu enviat cap repte, doncs la proposta és que si voleu enviar-ho esta setmana també l'inclourem en el Geniali de reptes dels companys, val? Per a compartir-ho i així teniu un ventall de reptes per a aquest estiu. D'acord? Doncs res, això és tot. Espero haver-vos aclarit el que n'hi ha. Un beso molt, molt gran a tots i la veritat és que, bueno, a veure si en setembre convertim este quadraet en el quadraet de la pista, que és on volem estar tots. D'acord? Vinga, un beset.